Continuem el viatge i visitem la ciutat de Peñafiel. Després seguirem cap a Berlanga del Duero. Continuarem cap a Rello, Almazán i acabarem a Sòria. Estem a Peñafiel, hem dormit aquí al càmping i ara estem visitant el poble. Això és la plaça del Coso. En aquesta plaça hi ha certs dies de l'any, quan són festes del poble, poden inclús fer corrides de toros o inclús pels cavalls, per això és de terra. Anem a veure l'església de Peñafiel. La tenim aquí davant. El temple data del segle XIII i s'aixeca sobre les restes històriques de l'alcàsser d'Alfons X, rei de Castella i Lleó. Peñafiel forma un dels eixos principals de la ruta del vi Ribera del Duero. Juntament amb el seu castell, va constituir un punt fonamental en la línia defensiva del Duero, tant per cristians com per musulmans, allà als segles IX i X. Ribera del Duero, amb totes les vinyes. Què? Tot bé? Fa fresca, Està posant el dia xungo. Sí, s'està espatllant això ja. Està dient, cap a casa. Cap a casa. Que ve la gent i el mal temps. Anem a comprar pa? Anem a comprar pa.
Berlanga de Duero és un poble històric situat a la província de Sòria. Té un ric patrimoni arquitectònic. Els seus orígens medievals van tenir un paper important durant la Reconquesta cristiana. La Col·legiata és del segle XVI i XVII i va ser declarada Monument Nacional el 1931. Quins cels més negres. Està anunciat nevades, ja veurem què passarà. Mira quins núvols. L'imponent castell es tracta d'un complex edifici format per dos recintes fortificats de diferents etapes històriques, un de l'època medieval i l'altre renaixentista. El castell i la muralla de Berlanga del Duero. Uns núvols, va caer una. Dalt d'un penya-segat amb unes vistes espectaculars trobem Rello, un poble medieval amagat rere les seves muralles i que amb el seu silenci ens transporta a temps passats. No. Sí. Ben xulo. Sí. Tello. Rello. Ah, Rello. Rello. Sí, quines vistes tenen. Rello, Rello. Molt recomanable. Les muralles de Rello
acabem d'arribar a Almazán. Almazán, no? Digues. La puerta de los herreros. De los Herreros. Sí. Vinga, som-hi. Estem a la plaça Mayor d'Almazán. Neu no en vam veure, però pluja... Bueno, acabem d'arribar a Sòria. Tere, que sabem què és això? Nuestra Senyora de la Soledad. Fot una rasca? Estem a 2 graus. Què? Una figura. Vinga per allà. Anem a buscar l'Ajuntament. Door won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let you in. When it's over, I will see what I've done. Let it go. Aquí a l'Ajuntament de Sòria. Tota la plaça Major. Que guapo. Que fa una rasca. Fa fred, fred. Cap on anem? Cap allà? Cap allà, What you said, I gotta tear my wall apart. And it's the only way to start to let. Un és de Sant Nicolàs. Molt bé.